Soc en Pau Piripau, soc de Parlavà i bé, faig música. Sempre he tocat el piano des de ben petit i ara últimament em vaig animar a tocar la guitarra i cantar i res, m'agrada composar música i enregistrar-la i anar a tocar-la pels llocs. Moltes vegades em pregunto per què faig música i la veritat que és com si no tingués una resposta clara. Em sembla que és com una necessitat fisiològica que, suposo també per família, l'he fet tota la vida i llavors em sento una mica tonto en aquest sentit, en el fet de no saber-ho, però és com anar al lavabo, que ho fas i tampoc et planteges ben bé per què, i llavors ho faig i ja està, i ho seguiré fent. Ara he estat una època sense tocar gaire, necessitava, diguem-ne, mirar al cel un temps, i just ara tinc com els ànims de tornar-nos-hi a posar amb alguns amics també que s'afegiran al barco, i la intenció és treure un EP el dia 6 de juny i presentar-lo al Festival Niu. L'EP que traurem es dirà Rieres Horitzontals i ara mateix està en procés i estic escrivint lletres i investigant una mica sobre què vull transmetre, tot i que sí que ja li he posat Rieres Horitzontals perquè em sembla com una bona idea en contraposició a les rieres verticals o a les riuades verticals, diguem-ne, plenes de sediments, diguem-ne això. I llavors també em sembla com que l'aigua, símbol com dinàmic, de dinamisme, de relacions, i que siguin horitzontals, em sembla com també una idea antiautoritarista que m'agrada. I estic com intentant buscar aquí la poesia que hi haurà al darrere de la música, que la música ja està feta. La música la composo quan a vegades de cop i volta sento que tinc alguna cosa dins i necessito treure-ho i llavors simplement potser agafo la guitarra o el piano i ho vomito. Bé, el nostre estil podríem definir com a post-flusky psicofunk, rural, però sense el funk i descafeïnat, sobretot descafeïnat. El 7 de juny em podreu veure al Festival Niu a Sant Martí Vell.